el rap de Harold Presley en la seva versió original i completa. Va néixer a Nova York ara fa 28 anys. Presley va ser escollit amb el número 17 en la primera ronda del draft de 1985 per Sacramento Kings. És Harold Presley. Va néixer a Middleton fa 31 anys. És pivot i en el 1982 els Mavericks el van escollir amb el número 50 en la tercera ronda del draft. És Cornelius Thompson. Són la parella d'americans del Joventut de Badalona. Tots dos fan 2 metres i 3 centímetres i són llicenciats en empresarials. I com a bons empresaris han sabut rendibilitzar el seu fitxatge. Se'ls va contractar per guanyar la Lliga i la penya ja ha amortitzat el fitxatge el primer any. Ha estat indubtablement una inversió totalment rendible. Harold Presley i Courtney Thompson ja fa anys que es coneixen. Tot i que jugaven en equips diferents, van coincidir en la seva etapa universitària en la conferència del Big East. Amb el seu fitxatge, la penya va aconseguir els serveis d'una parella d'americans que pel seu grau de compenetració són tota una garantia per a qualsevol equip. La raó per la qual juguem tan bé junts és que tots dos ens entenem molt bé. Sabem allò que farà l'altre a cada moment. És com si l'un cobrís les espatlles de l'altre. Si estic pensant a fer una jugada, Courtney reacciona immediatament i m'ajuda a sortir-me'n. Campió de la Lliga Universitària Americana el 1985 amb l'equip de Villanova. Va jugar a la NBA al costat de jugadors com Vinny Del Negro, Henry Turner o Joward Lucas. Presley va demostrar la temporada passada que és el jugador complet que necessita qualsevol equip que espera aconseguir títols. Aquesta va ser una de les raons per les quals vaig venir. Encara tinc contracte amb Sacramento i vaig pensar que si havia de deixar Sacramento o la NBA, havia d'anar a un equip que tingués clares possibilitats de guanyar un campionat. Ells van venir a parlar amb mi i em van dir que havien perdut la final de la Lliga els dos últims anys, però que volien guanyar aquest títol i els hi feia falta un jugador com jo, alt, fort, que pugui llançar i rebotejar i fer una mica de tot. Aleshores, vaig pensar que era el lloc ideal per anar-hi a guanyar un campionat. Courtney Thompson és el complement ideal de Presley. Va jugar un any a la NBA al costat de jugadors com Rolando Blackman, Marc Aguirre o Brad Davis i 6 temporades a l'equip italià del Ranger de Varese, un cas insòlit al Pallacanestro. L'any passat, Thompson va decidir acceptar l'oferta del Joventut, cansat de perdre tantes finals. ¿Cuántos años yo voy a ganar finales en Italia? Nunca nada, porque no tengo... No sé, siempre he finales, pero siempre he perdido. Yo he perdido uno finales, dos Copas de Italia, y uno Copa Corret. Mucho. Este año he ganado un Liga en mi sueño. Ahora yo estoy contento, pero... Estava més content de ganar un altre. Aquest altre títol en què somia Courtney Thompson confirmaria que la penya pot fer història en la dècada dels 90 del bàsquet espanyol. La directiva del Joventut ha tornat a confiar en la parella Presley Thompson per tornar a guanyar el títol de Lliga, però sobretot espera que la seva experiència internacional serveixi perquè es faci realitat el que ara com ara és l'objectiu de tots els badalonins i que no és altre que el de la Lliga Europea. El repte és més difícil, però tant Thompson com Presley estan tranquils perquè saben com aconseguir-ho. Quan cada partit sempre hi ha un examen, com juega. Aquí em sembla més tranquil. Quan jo miro ara, ara està més tranquil. Està més feliç quan juega. És tan important. Serà molt difícil guanyar la Lliga Espanyola. Però encara més aconseguir la Lliga Europea. Però nosaltres ens hem de treure aquesta idea del cap. No hem de pensar en el títol d'Espanya o d'Europa. Només ens hem de concentrar a guanyar el pròxim partit. A més dels partits oficials, els jocs que també agraden a aquests dos nord-americans són els de vídeo, especialment a Harold Presley. El novaiorquès és capaç de passar hores i hores davant la pantalla de jocs, i no és gens estrany que Thompson es desesperi quan ha de jugar amb ell. Però Harold Presley és una persona molt extrovertida i és capaç de posar el punt final d'aquest reportatge amb una de les seves grans aficions, el rap. Summertime, summer, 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 summertime, coming.
from? Summertime, summer, summer, summertime. Yeah, well, the beat was rocking all day and night. I was chilling real hard and getting right. I was throwing down in the morning too. I was rocking just, I said just for you. I said I put it now, I rock the beat. I said I was throwing it hard, gotta be neat. I said everybody knows that I throw down because I rock so well all through town. I said come on, Lauren, just jump in now. Throw a fresh beat that'll turn the sound. I said come on, This one is for you, Henry Turner. I said, I was. I said, one, two, one more is three. Come on, Henry, where can you be? I said, I hit pop, so you can't be stopped. Let's throw down the beat so we got the spot. Nobody knows what I'm saying now, and I'm real happy. I'm a clown. Come on, people, let's party down, because Harold Presley is throwing down. It's summertime, I'm summertime. It's summertime, I'm summertime. Oh! Basta! No ens cansarem de veure el que ja...